I a falta de dues jornades per acabar la tercera divisió, ja té campió el Formentera. Els de Tito García San Juan guanyaren el Felanitx i aprofitaren l'ensopegada de la penya. L'Alcúdia ja és tercer i té assegurat el play-off. Formentera celebra la seva segona lliga en 5 temporades amb els ulls posats al play-off d'ascens. La segona B pot estar a 2 partits. Mira si soy gilipollas, que la temporada histórica si conseguimos el ascenso. Els formenterers celebraven el títol gràcies a l'empat de la penya esportiva Binissalem. L'altra festa va ser el Cudi. L'equip de Pep Barceló ja té assegurat el play-off matemàticament. Els alcudians són tercers, empatats a punts en la penya, després de sumar el quart triomf consecutiu. Romero i Rosselló donaran el triomf als alcudiencs davant el Sant Rafel. Qui no aixeca el cap és el Poblense, que ja du 5 partits sense guanyar i cau al quart lloc de la taula, després de perdre a Lloseta. Jaime i Juan remuntaren el gol inicial de Damià. Calonja va tornar a empatar pels dos cartroia, però al temps afegit, Jaime va fer el 3-2 pel Llosetense. A la lluita pel descens, el Mercadal va guanyar una autèntica final contra el Rodet Molina gràcies al hat-trick d'Eliot Galán. Francisco va empatar el gol inicial del Mohonès, però Eliot, en 2 gols més, va donar més de mitja salvació al Mercadal. El Rodet té la salvació a 4 punts. El Collerense s'allunya de la zona de perill després d'empatar a 0 contra el Penya Ciutadella. Els de Pere Badell queden a la vora del descens. Mentre matemàticament no estigui, nosaltres, el col·lectiu del Penya, ho lluitarem com un lluitat avui. Está claro que la punta era el objetivo, pero la salvación no, porque bueno, dependemos de los resultados y definitivo no es. Aquest gol de Yassir dona la salvació matemàtica a les Corles, que va empatar a 1 a Son Clèdera, després d'igualar el gol de Lorenzo. A Camp Mises, Lozano i Luis Alberto varen donar el triomf al Ciudad de Ibiza contra el Campos. A Calvià, victòria de Platges contra el Santa Catalina i a Inca, el Constància, va vèncer el Ferriolense.